ni una, ni dos, sinó tres han sigut les voltes en què s'ha intentat dur a terme el ple de pressupostos. Primer, per a sorpresa de molts, el debat no va entrar en l'ordre del dia del ple ordinari de gener. Dime, Josema. ¿Qué? ¿Que no van los presupuestos en el orden del día? Pues vale, pues nada, anem a la feina, no? Quirde està Ferran, jo quirde a Paco i quirde a Reme. Vale, perfecte, pues me dius que te conta, val? Ja anem fent la notícia. Vale, adeu. Després es va convocar una sessió extraordinària per al passat 2 de febrer, que finalment es va desconvocar 24 hores abans de la seva celebració. I pareix que avui, finalment, si no n'hi ha ningú contratemps... Un momentet. Sí? Que es torna a desconvocar el ple de pressupostos? De veritat? És una xicoteta broma, perquè avui sí arriba esta entrega especial de Toc Toc Polítics. Tenim les preguntes i volem les respostes. Arranquem esta entrega especial de pressupostos de Toc Toc Polítics. Una i 5 de la matinada, acaba el ple i anem a veure les reaccions polítiques. Manolo, un parell de preguntetes molt ràpid. Finalment tenim pressupost, s'ha aprovat el projecte que havíeu presentat en 45 esmenes aprovades de Compromís Move. Quina valoració tens? I PP. I del PP. És important matisar això, lo d'acord que estan en tantes coses. Bé, no, la valoració objectiva és que en apenas un 10% del pressupost pot haver hagut debat, un 90% estava ja clarament d'acord tot el món. La democràcia és això, acceptar que la majoria diu el que creu que ha de dir en cada moment i nosaltres a complir l'obligació que tenim, que és governar, d'anar traient endavant tot el que puguem. Heu sigut un poc uns convidats que heu decidit un poc quines propostes s'aprovaven i quines no. Sí, bueno, nosaltres, jo el que he dit en la meva intervenció, que hem fet un exercici de democràcia i de responsabilitat en els veïns de Llíria i hem aprovat aquelles propostes que enteníem que eren en benefici de la població. I així ho anem a continuar fent, o sigui, estem a la disposició del diàleg i de l'oposició constructiva tant en l'equip de govern, que encara no s'ha enterat, com en qualsevol altre grup que estigui al plenari. És un pressupost que recull un gir de canvi, un gir cap a l'esquerra. Creiem que és un pressupost que incorpora tot allò que durant tot un any hem estat treballant, hem estat proposant i fins i tot així en el plenari hem aprovat per manera unitària i a més un treball, és un pressupost en el que nosaltres entenem que se veu reflectida pràcticament un poquet el canvi que se hauria de notar en aquest Ajuntament. Heu presentat 88 mocions. És una manera d'intentar tindre una impronta, que el pressupost tingui una impronta més gran de compromís? L'any passat presentarem una esmena a la totalitat en pressupost alternatiu que més o menys recollia també la mateixa o pràcticament la mateixa quantitat de propostes individualitzades. El paquet ho fem en un paquet. Enguany hem entès que possiblement a millor les propostes podien anar així i de fet ho hem vist que pràcticament unes molt les ha votat el Partit Socialista, altres el Partit Popular, altres tots i fins i tot ha sigut una varietat i una diversitat que se demostra que en aquest cas la democràcia real, participativa i directa l'ha tingut així en el plenari. Les acusacions ara, l'any passat era la pinça, enguany és el tango, són reals, no? Bueno, pues jo crec que no. Són acusacions gratuïtes que la veritat és que no les entenc, però l'any passat era el mateix que enguany. Consens i diàleg, perquè tenim un govern en minoria. Creus que l'allargament de la negociació del pacte pot haver tingut ser la causa de la sessió que hem viscut avui? Jo crec que no, jo crec que ja cada un tindrà que ser, diguem, responsable i en consciència saber el que fa, no? Com bé dius, no deixem d'estar dialogant, no deixes d'estar parlant, no deixes d'estar sempre buscant allò que realment pot ser en comú i que li interessa al poble i seguirem treballant així. No és ninguna... Això és un pas més, un exercici més que han de fer, és tindre una ferramenta com és el pressupost i a fer enguany tot el que
tot el que puguem en aquesta ferramenta. I per últim, Compromís vos ha criticat que no haguereu tancat primer el pacte i després el pressupost. Vent com anar a la sessió d'avui, canviaríeu la vostra manera d'actuar? No, en absolut. És a dir, tu vas fent el que creus en cada moment que deus de fer i actuant en consciència com creus que deus d'actuar des de la responsabilitat, no té res que veure una cosa amb l'altra. A veure, nosaltres des d'octubre de l'any passat estem en predisposició, així ho hem manifestat i estem reunint-se per intentar aplicar un pacte de govern, de canvi, un pacte assimilable al pacte del Botànic. Veiem que això se dilata molt en el temps, n'hi ha molta dilació entre una reunió i una altra. Esperem que, ara que ja tenim pressupost aprovat, puguem continuar i puguem tancar un acord, que és el que està desitjant la majoria de ciutadans progressistes d'aquest municipi. Molt bé, moltes gràcies. Doncs a la 1:12 exactament tanquem esta entrega especial de Toc Toc Polítics, però la setmana que ve tornem perquè torna a haver plenari amb la sessió ordinària del mes de febrer.